Jersey of sorts. Ara que pesquem... un xumet, mitjó brut, un bidó... Aquí no queda res, eh? Diria que ja han pescat tots els comuns. Ha arribat la Elisenda Alemany. Oh! Que passi, que passi! I sí. Oh! Elisenda! Què tal? Tu i en Nuet, els nostres fitxatges estrella. El lema d'Esquerra és, si no ets independentista, segur que tens lloc a una llista. A mi em van seduir així. Tenia ganes de marxar dels comuns. Des que va plegar en Coscubiela i no tenim de qui riure, que ha perdut molt allò. Sí, aquí ens va passar el mateix amb en Carot. Et sembla si anem per feina? Sí. Vinga. Aquí està. Vinga. Aquest és molt xulo. Què esteu fent? Distreure'ns fins que truqui en Junqueras per dir-nos què hem de fer. És que només té 5 minuts al dia i pot trucar en qualsevol moment. Ho tenim tot llest per no haver-nos d'aixecar mai! Així estem. Tot el dia pendents de Madrid, intentant seduir-los d'Iniciativa. Si tanco els ulls, és com si encara estigués al tripartit. S'ha dormit? Va, Cobi, va, anem a fer l'última al mi, cabana, va. És l'Oriol! Oriol! És l'Oriol! Sí! Bon dia, diguem-ne. Nois, he estat pensant i crec que el proper pas per eixamplar la base... de dret a autodeterminació. Una campanya que es basi en... podríem dir... al costat de Javier Cárdenas. I això ho hauríeu de fer abans de divendres. Demà us truco a veure com va. Adéu! Merda! Què ha dit? No sé. Aquest telèfon sempre falla. Vés a buscar el tècnic, sisplau. Sí. De la boca només espereu ordres? Que no hi ha més gent al partit? No, no tenim ningú. No veus que el que arregla el telèfon és el mateix que... abans feia de secretari? Ha arribat l'Elisenda Alemany. Ah, molt bé, gràcies. Així doncs, l'únic que teniu és l'Oriol? Xulo, eh? És un quadre mestre. Un què? No! T'he dit que era un quadre mestre. Tot el partit s'aguanta sobre aquesta imatge. Això suposa algun problema per tu? No. Ja m'hi acostumaré. No és res que no ho féssim els comuns amb la Colau. Molt bé, li vaig a dir al becari que porti una mica de cava. Ei, Josep Maria! Tornes a ser el d'abans, oi? Efectivament.